L'hoquei Vigas va caure ahir diumenge davant el Liceo per 1-3 en partit corresponent a la 15a jornada de l'hoquei Lliga Femenina. Les de Chiqui Carmona van notar l'absència del seu referent ofensiu, Marta Borràs, en un partit en què les va condemnar la manca d'efectivitat. L'inici del maig va estar marcat per contínues ocasions a les dues àrees, amb uns primers minuts d'anades i vingudes per part dels dos equips i amb les porteres com a protagonistes. Als 10 minuts de joc, el Liceo va inaugurar el marcador, amb una diana de Maria Sanjurjo des del punt de penal. A la represa, el maig va seguir sent molt igualat, amb els dos conjunts gaudint d'ocasions de gol. Va tornar a ser el Liceo, però, el que va encertar enviar la bola al fons de la xarxa, quan al minut 37, Lucía Paz va marcar el 0-2, aprofitant la passivitat de la defensa local. Gemma Camp va reduir distàncies al minut 45, amb un potent xut des de 3/4 de camp, però l'alegria de les vallesanes va durar ben poc, i és que en la següent jugada, el Liceo va sentenciar el maig amb un ràpid contraatac que va finalitzar Maria Castelo. La derrota manté l'hoquei Vigas en 9a posició, empatat a 26 punts amb el Club Patí Vila-sana, pròxim rival de les de Chiqui Carmona, la propera jornada en terreny vallesà.